Déu vos guard. Amb aquests, els 4 béns, entrem en la consideració que fa el compendi del Catecisme de l'Església Catòlica sobre el 5è manament de la llei de Déu, que encara que es formule de manera breu, no mataràs, implica moltes actituds relacionades amb el bé més gran que té la persona humana, el bé immerescut de la vida. I es tracta del bé més gran que posseïm, perquè la vida humana és sagrada. Des del seu inici suposa l'acció creadora de Déu i es troba sempre en una relació especial amb el Creador, el seu únic fill. A ningú no és lícit de destruir directament un ésser humà innocent, ja que això és greument contrari a la dignitat de la persona i a la santetat del Creador. No condemnis a mort l'innocent o el just, diu el llibre de l'Èxode. En la nostra època i després de tants segles de civilització, caldria pensar que aquest bé de la vida humana hauria de ser respectat, màximament, però amb una breu mirada al món veiem que no és així. Potser en poques èpoques hi ha hagut i encara hi ha tantes guerres i violències com la que ens toca viure a nosaltres en l'actualitat i en el segle que fa pocs anys hem acabat. I juntament amb això, tantes violacions del dret a la vida, especialment en aquells més desfavorits, els no nascuts, els nens i els ancians. És una mostra més de l'argument que el progrés tècnic, científic i social per ell mateix no porta més progrés moral ni més autèntic benestar als homes, sinó va unit al respecte dels veritables valors, entre ells el primer de tot, el de la vida. La llei moral natural i encara més la moral cristiana són positives i ens ajuden a veure la bellesa del bé. Per tant, més que fer llistes de desgràcies i misèries, ens porten a valorar les accions bones i a descobrir com aquestes ens fan millors. Això no impedeix de recordar que actes com l'homicidi directe i voluntari, l'avortament directe, volgut com a fi o com a mitjà, l'eutanàsia directa, el suïcidi i també la cooperació a aquestes accions constitueixen algunes de les principals agressions al do de la vida. Al costat d'aquestes accions greus, una recta visió del valor que aquest manament preserva, el valor suprem de la vida, ens porta a tenir una bona cura de la salut física, pròpia i aliena, evitant tanmateix el culte del cos i tota mena d'excessos. A més, cal evitar l'ús d'estupefacients que causen gravíssims danys a la salut i a la vida humana i també l'abús dels aliments, de l'alcohol, del tabac i dels medicaments. Ens cal posar un èmfasi més gran en tot allò que ajudi a promoure el primer de tots els dons, el més vell, el més immerescut, el més fràgil, el que ens fa viure plenament com a homes i dones i com a fills de Déu, la vida. Adéu-siau.